agrair-vos moltíssim la presència, la feina que feu en els esports de més nivell, però també en l'esport base, i que avui hagueu volgut venir aquí. Esperem que els dies que quedin de festa major els pugueu gaudir, com qualsevol altre gracienc o gracienca. Si aneu vestits pels carrers d'aquesta manera, us asseguro que quasi que us posaran alfombres,